mitjans del segle XIX, un nou corrent de pensament reaccionava contra el romanticisme, el realisme literari. Es basava en una nova manera de concebre el món. El positivisme d'Auguste Comte, que deia que només era veritable allò observable o producte de l'experimentació, i s'oposava a la metafísica. Claude Bernard ho va aplicar a la medicina i es van desenvolupar camps com la biologia, amb les teories de Charles Darwin i l'evolució de les espècies basada en la selecció natural i l'adaptació al medi per sobreviure, o la genètica, amb les teories de Mendel sobre l'herència biològica i el seu condicionament de la conducta humana. També es van posar les bases de la psicologia i la sociologia. És un moviment que neix de la burgesia i que descriu la ciutat industrial i l'esforç d'una classe social, la burgesa, per dirigir-la segons els seus interessos. Apareixen les editorials gràcies als lectors de la novel·la de fulletó. Sorgeixen les primeres col·leccions de novel·les. Hi ha dos fenòmens nous, la professionalització de l'escriptor i la llibertat ideològica. L'autor és lliure. La novel·la pren un to crític envers la societat i els corrents ideològics i polítics. Els escriptors van aplicar aquesta manera d'entendre el món a les seves obres amb especial atenció a la societat i no pas al jo interior, observant com és la gent, analitzant totes les característiques dels personatges. Els autors realistes van donar més importància a la novel·la, per la seva capacitat descriptiva, perquè reflecteix exactament la realitat. Stendhal diu que la novel·la és un mirall al llarg del camí, per tant les situacions i els personatges esdevenen versemblants. Honoré de Balzac és el creador del moviment, convertint la novel·la en una crònica del seu temps, com si fos un document o un gravat històric. La novel·la realista és una síntesi dels models de novel·la creats per romanticisme. Per una banda, la històrica i costumista subministra documentació, ambientació dels temes i reconstrueix una època. I per l'altra, la sentimental permet accedir a la part més íntima dels sentiments i a la seva evolució. La novel·la romàntica tenia personatges molt passionals i suïcides. En canvi, la novel·la realista, el protagonista escull l'estatus social i la llibertat amorosa. Les característiques generals del realisme com a moviment literari són aquestes. Primera, la descripció del món ha de ser objectiva i contemporània, coneguda per l'autor. Els escriptors prenien apunts de la realitat i es documentaven rigorosament. Parlaven de costums, llocs, vestuaris, llengües i parles, qualitats, manies, detalls. Segona, els temes són les sagues i generacions diverses d'una família. És el que s'anomena le roman fleuve, la novel·la riu. També altres preocupacions socials, com els diners, que són el motor de la burgesia. La passió per enriquir-se i l'avarícia apareix, per exemple, a Oliver Twist de Dickens. Un altre tema principal és la institució burgesa del matrimoni sense amor i la passió amorosa sincera. El matrimoni sense amor es mostra a Madame Bovary, Anna Karenina, la regenta. Totes tres tenen un tema similar, dones casades de bona posició econòmica que viuen en ciutats burgeses i desafien les normes per satisfer la seva vida amorosa, i tenen una relació extraconjugal. Les pressions i la covardia dels amants les condueixen a la destrucció. Quart, la descripció és la principal tècnica narrativa, perquè l'autor esdevenia un cronista o notari que donava fe. Els novel·listes descriuen els mobles, els quadres, els tapissos, tot el que constitueix el patrimoni de la burgesia. Cinquè, la descripció d'espais es complementa amb la narració de situacions plenes de dinamisme. Les ciutats són el motor de la societat, els mercats mostren el consumisme, el ferrocarril ens col·loca a la revolució industrial. Es descriu el món privat i familiar i els itineraris urbans es reconeixen fàcilment. Sisena, el punt de vista narratiu és omniscient, amb total llibertat d'expressió. Setena, hi ha un treball exhaustiu sobre els personatges, amb un diagnòstic físic i extern però també intern. El novel·lista dibuixa arquetipus, caricatures, com les utilitzades en la novel·la costumista. Vuitena, estil és natural, culte o vulgar segons el personatge, ple de modismes, vulgarismes i regionalismes. 8. L'ordre cronològic dels fets és lineal, segons el plantejament, nus i desenllaç. Amb el temps, el realisme va donar lloc al naturalisme, que va dur els seus postulats a l'extrem. Les seves bases les va establir Émile Zola a partir del materialisme, que nega l'existència de cap ésser espiritual perquè diu que només existeix el món físic, i el determinisme de Darwin i Comte, que considera que l'ésser humà lluita per la vida i està condicionat per la seva herència genètica i el medi social i natural en el qual es mou. Zola, en la novel·la experimental 1880, intentarà traslladar al terreny literari la metodologia del treball que Claude Bernard aplicarà a la investigació científica: observació, formulació de la hipòtesi i comprovació. També segueix Hippolyte Taine, que diu que l'obra d'art és fruit de 3 causes determinades: la raça, el medi i el moment històric. La primera manifestació teòrica de l'escola naturalista es produeix en el pròleg a la segona edició de Thérèse Raguin de Zola, el 1867. Les seves característiques principals són aquestes, que se sumen a les ja explicades sobre el realisme. Primera, els ambients que apareixen en les novel·les són miserables, amb personatges marcats per un destí fatal, com alcohòlics, psicòpates, captaires, prostitutes o disminuïts, o bé de les classes socials més pobres, com les minyones de servei, les cuineres, els menestrals, els cotxers o els jardiners.
Segona, l'escriptor és observador i es documenta, especialment quant a les circumstàncies econòmiques i socials que condicionen les persones. Tercera, el naturalisme pretenia convertir l'art en un agent capaç de regenerar la societat i se sustentava en el mètode experimental i la filosofia positivista. Quarta, el narrador ha de mantenir tothora la impersonalitat, no pot participar en els fets. El realisme i el naturalisme francès comença amb Honoré de Balzac, que va néixer el 1799 i va morir el 1850 i que es considera el creador de la novel·la realista. Observa, escriu i copia, i el resultat és una escriptura testimonial, fidel, basada en el món que l'envolta, en la realitat immediata, un document. Nascut a Tours i mort a París, és un ciutadà de províncies, per això sent enlluernament per la gran capital. En la capital copsa l'ambient social d'una època de canvis i convulsions, la caiguda de l'antic règim, la lluita de la burgesia per dirigir la societat, la restauració monàrquica i la revolució de juliol de 1830. La burgesia esdevé la classe protagonista en el camp polític i financer. Havia tingut una infantesa difícil i va estar obsessionat pels diners. Era enamoradiç i apassionat. Va voler ser novel·lista, periodista, impressor, editor, empresari. Escrigué les obres a correcuita per guanyar diners. Els seus escrits reflecteixen la passió pels diners de les classes mitjanes que canvia les conductes i enlaira les mediocritats. Va escriure 90 novel·les que formen el gran retaule de la societat francesa, on dissenya tot un món i arriba a poblar-lo amb més de 2.500 personatges que comprenen totes les classes socials. Organitza els seus relats en cicles, amb sèries d'escenes, per exemple, la col·lecció de la comèdia humana. Les seves tècniques són l'observació i la interiorització d'ambients, de figures, costums i col·lectius i la descripció detallada de l'espai que observa i dels personatges, tant per dins com per fora. Stendhal és un altre gran autor realista francès. En realitat es deia Henri Weil i va néixer a Grenoble el 1783. Va viure la Revolució Francesa, les guerres de la República i l'aparició de Napoleó. A l'escola li agradaven les matemàtiques. Va viatjar amb l'exèrcit de Napoleó a Itàlia i la fascinació per aquest país apareix en els seus llibres de viatge. També redacta, en forma de dietari, notes artístiques i observacions polítiques. Per culpa de la seva situació econòmica i familiar difícil, va marxar a París, però l'abandonà per temes sentimentals i s'establí a Marsella. Allà es va fer militar de nou i va tornar a París. Va acompanyar Napoleó a Berlín, a Rússia i a Alemanya, i va viure la seva caiguda. Llavors es va retirar de l'exèrcit i va començar a escriure. Se'n va anar a viure a Milà, on va viure la resta de la seva vida fins a la mort el 1842 i on treballava de cònsol a Trieste, després de funcionari a Civitavecchia i faria escapades a Roma i a París. Va ser un gran novel·lista perquè va observar i captar la realitat, no solament exterior sinó interior, penetrant a la ment i al cor dels seus personatges. La seva manera de viure s'acosta a la novel·la psicològica. Va escriure molt, per plaer, i va mantenir un nivell elevat de luxes i festes. Escriví sobre economia, política i història. També va escriure llibres de viatges, diverses biografies i assajos. Estava tan proper a la seva època que, a la cartoixa de Parma, comença amb la descripció de la derrota de Napoleó en la batalla de Waterloo, perquè tant ell com el lector han viscut l'esdeveniment i els és familiar i real. La seva obra més important és El roig i el negre, que explica la trajectòria de Julien Sorel, un jove rural de família senzilla que rep maltractaments i menyspreu del seu pare i dels seus germans i se sent humiliat i vexat. A poc es guanya la confiança dels seus superiors i projecta un futur brillant, construït des de l'esforç personal i el coratge individual. És una història de ficció paral·lela a la biografia real de Weil. Gustave Flaubert és un altre gran autor amb tendència cap al lirisme. Trobem novel·les seves fetes sota l'impuls de la imaginació, com Salammbô, i obres construïdes a partir de la realitat, com Madame Bovary, del 1857. Es documentava exhaustivament. Per exemple, va fer una minuciosa recerca dels efectes de l'arsènic en el cos humà per escriure La llarga agonia d'Emma Bovary. Al darrere d'aquest afany hi ha l'obstinada pretensió d'aconseguir la solidesa de la veritat contrastada. Quant a l'estil, ell crea la novetat del narrador que no intervé directament en els fets descrits, és a dir, del narrador objectiu, i el resultat és aquella aparença de realitat neta i pelada que sorgeix de les seves obres. La seva millor novel·la és Madame Bovary, l'argument de la qual li va ser suggerit per un amic que li va proposar d'escriure la història de Delphine de la Mare. Treballa durant 5 anys, fins al 1856, en aquesta obra, i llavors la Revue de Paris n'inicia la publicació. Just després esclata l'escàndol. El 1857 s'obre un procés judicial contra ell perquè la societat parisenca s'havia escandalitzat per la narració d'aquest adulteri. L'argument relata l'ensopiment en què transcorre la vida de Madame Bovary. Els personatges dels primers 2 capítols, Charles Bovary i Homais, responen a la personalitat del nou ordre burgès. El seu marit, Charles, és un personatge que du el seu amor per Emma fins a la mort.
però té un caràcter patètic que l'allunya de tot de la mesquinesa en què es moren els altres personatges. El farmacèutic Homer s'inscriu de ple dins el gènere dels estúpids pretensiosos. Ofegada per la pressió, Emma Bovary atén la seva vertadera personalitat a través de l'amor adúlter amb Rodolphe i amb Léon Dupuy, i assoleix una dimensió tràgica que la mort per suïcidi s'encarrega de subratllar. La novel·la té un valor universal, perquè va més enllà de la narració d'un adulteri en final tràgic i qüestiona les bases mateixes de la nova civilització. Altres autors realistes són Guy de Maupassant, que va tenir com a mentor a Flaubert i va escriure Bellamy, i Alphonse Daudet, autor de les aventures prodigioses de Tartarí de Tarascon d'estil costumista. L'escriptor Émile Zola va ser el màxim exponent del naturalisme. El novel·lista assajava de representar el paper d'un investigador social i la seva obra constata com la mediocritat i la injustícia s'han enquistat en la societat. El pessimisme xoca amb l'idealisme sincer que creu en la necessitat de lluitar pel progrés i la justícia de la humanitat. El compromís de Zola amb la veritat es manifesta a l'afer Dreyfus. La hipocresia, l'arbitrarietat judicial i l'antisemitisme seran denunciats per ell en la famosa carta J'accuse. La seva extensa obra novel·lística intentava dur a la pràctica les formulacions crítiques exposades en els seus textos de reflexió. Amb Thérèse Raguin ja apunta al seu més ambiciós projecte, que és el cicle de Rougon Macquart. La gran protagonista de la seva novel·la Germinal és la classe obrera, l'anàlisi de les causes de la pobresa i l'estudi de les condicions socials en què viuen els obrers. Per escriure l'obra, Zola es lliura a un minuciós treball de documentació sobre la lluita entre treball i capital. D'aquí ve que l'obra denunciï l'explotació a què són sotmesos els obrers amb salaris miserables, els quals obliguen a fer jornades inacabables, a renunciar a les mesures de seguretat i a arriscar la pròpia vida. Els Grégoire són burgesos rendistes sense cap mena d'iniciativa, incapaços de comprendre el món dels obrers, i enganyen la seva consciència amb alguna almoina escadossera de tant en tant. El representant de la companyia a la mina és Geneveau. És incapaç de prendre decisions, esdevé la veu de l'amo i no sabrà resoldre el conflicte que provocarà la vaga, però com a recompensa rebrà la Legió d'Honor. No coneixerà la misèria real, però haurà de viure tota la vida amb la seva pròpia misèria moral. Maigret és un personatge disposat a cobrar els deutes amb moneda i amb favors sexuals, i això el converteix en un ésser repugnant. La confrontació entre treball i capitalisme pren al llarg de la novel·la una dimensió èpica. Apareix l'amor, que es converteix en l'altre gran eix temàtic de l'obra. La relació impossible entre Etienne i Catherine es converteix en una xarxa que atrapa els personatges i en dibuixa el perfil psicològic. L'engany i la misèria moral en què es mou Geneveau, la violència tirànica de Chaval, l'obsessió dolorosa que consumeix Etienne. La confrontació entre amor i mort es converteix en un dels elements d'oposició que estructura l'obra, a més de la resta d'oposicions entre treball i capital i obrers i burgesos. La venjança dels obrers serà a càrrec de Bonnemort, que posseït per un instint violent, covat durant els 50 anys de treball a la mina, escanya Cecile, la filla dels Grégoire. El realisme anglès està representat per autors com Charles Dickens, nascut el 1813 i mort el 1870, que viu en plena època de la Revolució Industrial i per això fou un observador dels canvis i un cronista de la societat contemporània. Denuncia la injustícia social i inicia aquest gènere de la novel·la en la literatura anglesa. Dickens era el segon de 8 germans. Va néixer a Landsport i per culpa de les dificultats econòmiques de la família va viure sempre en un medi humil. Té una infantesa difícil, una adolescència marcada per l'empresonament del seu pare pels deutes i pels canvis constants de residència que l'acaben relegant als suburbis de Londres. D'aquesta experiència arrenquen dos aspectes importants de la seva obra: el coneixement de la misèria urbana i l'amor per Londres. Als 12 anys va treballar a una fàbrica de betum. Va tenir una etapa escolar breu. Observa els tipus, costums i capteniments al món urbà i laboral que són la seva aula de formació i el punt de partença del seu univers literari. Als 15 anys comença la seva carrera literària com a periodista en el Parlament i publica i signa relats costumistes amb el pseudònim de Both. Els relats li obren les portes de l'èxit. Un editorial li encarrega textos i neix l'escriptor professional, que viu del seu treball. El públic li és fidel i adquireix setmanalment els seus fascicles. La novel·la esdevé el mirall crític de la pròpia societat. Per exemple, a Oliver Twist explica la trajectòria d'un nen orfe víctima de les mesquineses de centres d'acollida. Triomfa en la seva prosa fotogràfica plena d'observacions i de notes costumistes i realistes i la seva denúncia de la crueltat i de la injustícia social. Dickens fou un defensor de la petita burgesia i ho reflecteix a temps difícils, on exalta els valors del treball i l'estalvi. Més tard, Dickens és convidat als Estats Units, on es relaciona amb altres escriptors. Escriu relats de Nadal, com Mr. Scrooge, Conte de Nadal, que és la història d'un home avar que rep la visita del fantasma del passat, el fantasma del present i el fantasma del futur, que li fan adonar de la seva
mesquinesa moral. També escriu grans títols com David Copperfield o Història de dues ciutats. Manté una gran activitat literària fins a la seva mort. Elizabeth Barrett Browning va ser poetessa. El seu pare era possessiu i adinerat, i de jove va ser amiga de William Wordsworth. El 1844 va començar a publicar la seva obra, com per exemple el poema El lament dels nens, que parla de les jornades de treball intensives dels menors. La seva correspondència amb Robert Browning li va canviar la vida amb La passió de l'amor, Un casament secret i una fugida a Itàlia, on es va fer seguidora del moviment revolucionari italià. Aurora Leigh és una bona descripció dels costums de l'època. Cristina Georgina Rossetti era germana i musa del pintor Gabriel Rossetti i escrivia poesia de caire feminista i animalista, tot defensant també les dones menors d'edat que es dedicaven a la prostitució en obres com El mercat de Goblin i altres poemes. El realisme rus està representat per Gogol, Turgeniev, Tolstoi i Dostoievski. Nikolai Gogol va ser autor de novel·la, teatre i poeta, i parla sobretot del pecat i el sentiment de culpa, barrejats amb el sarcasme. Va escriure Taras Bulba, la història d'un heroi ucraïnès, El capot, sobre els modestos funcionaris russos, i Les ànimes mortes, que és un gran fresc sobre l'imperi rus encara feudal, on les ànimes són els serfs. Ivan Turgeniev és autor de diverses obres, entre elles Pares i fills, on narra l'enfrontament entre dues generacions a causa del pensament nihilista, molt de moda en aquell moment a Rússia, i el nom del qual va ser creat per aquest mateix autor, que significa que la vida no té sentit. Fyodor Dostoievski, nascut el 1821 i mort el 1881, és un narrador de realisme negre. La reclusió i el contacte amb els presoners li van donar un plantejament filosòfic molt proper a l'existencialisme. La seva obra es proposa d'oferir una pluralitat de visions del món i de la vida. En el terreny literari, la seva evolució ideològica el porta des de plantejaments més o menys realistes fins a la tràgica constatació de la impossibilitat de cap forma de redempció sortir del marge del mateix ésser humà. Per exemple, la seva millor novel·la, Crim i càstig, recull la vivència espiritual fonda i contradictòria de l'autor. Ens trobem davant d'un personatge, Rodion Raskolnikov, dividit entre els ideals humanistes sincers i l'assumpció d'una doctrina filosòfica emparentada amb el nihilisme. Trobem en ella la justificació del crim del protagonista, que planifica amb molta fredor l'assassinat de la prestamista anciana, però al final l'assetgen els dubtes. La justificació és que la societat té dos tipus de persones, els superiors, que poden cometre crims pel benestar social general, i els inferiors, que han de sotmetre's a les lleis i dedicar-se a la reproducció humana. I com que el protagonista se sent superior, no ha d'empenedir-se del que ha fet. Llavors coneix Sònia, una jove que s'ha de prostituir per ajudar la seva família econòmicament, i això el porta a resoldre el conflicte de la seva ànima. Després de confessar el crim, viurà en un abocador on, amb la companyia de Sònia, recuperarà la fe en la condició humana. L'obra ordeix una hàbil trama policíaca que gira entorn de la investigació del jutge Petrovich. El protagonista acaba confessant i sent condemnat a Sibèria. Lleó Tolstoi parlarà de la Rússia del segon terç del segle XIX, que encara era feudal i engegava la revolució industrial. L'origen aristocràtic de Tolstoi té a veure amb l'isolament que caracteritza la seva activitat literària. Es mantingué al marge dels grups artístics actius a Sant Petersburg i sentia un cert desdeny per les formes de vida semibohèmies que caracteritzaven els escriptors d'aquell període, a més de malfiar-se de l'ideal de progrés i de civilització que començava a infiltrar-se entre els intel·lectuals. En Tolstoi, la recerca permanent d'una justificació racional de l'existència constituirà el punt d'arrencada de la literatura. La guerra portarà Tolstoi a l'exaltació de l'home natural, aquell que no ha estat enganyat pel luxe superflu. Va redactar Els cosacs, on mostra la clara superioritat d'aquells personatges que no han estat seduïts per l'artifici i la buidor de la civilització. Els viatges per Europa no faran més que confirmar-li el materialisme i la injustícia en què s'assenta la societat burgesa. Es va casar amb Sofia Andreevna Vers. Això li va proporcionar un període d'estabilitat emocional que tindrà unes conseqüències literàries brillants. Escriu Guerra i Pau entre 1863 i 1896, on posa en escena tota la societat russa. I també Anna Karenina entre el 1873 i el 1877, on el sentiment tràgic de la vida envaeix l'obra. Des de la seva religiositat personal, entre evangèlica i racional, critica les injustícies, defensa l'amor als altres, l'ajuda als oprimits i la resistència al mal, etc. La seva novel·la més bovariana és Anna Karenina, on la peripècia vital de les parelles Anna Bromsky i Levin Kitty es converteix en el nucli ideològic fonamental. La dissort i la desfeta com a conseqüència de la passió amorosa viscuda per Anna i Bronsky tenen com a contrapunt la vivència més reflexiva i assenyada de Levin i Kitty. Oblonsky i Dolly són un altre matrimoni que configuren el tercer vèrtex del triangle que constitueix la reflexió sobre la vida i la condició humana que es fa a la novel·la. L'ensopida vida matrimonial i social d'Anna Karenina entra en crisi per l'amor passional i adúlter que la posa en una posició difícil que acaba sent insostenible.
El sentiment de culpa condueix Anna al suïcidi, però s'ha d'entendre que és per resultat de la seva incapacitat de fer compatibles la passió amorosa i la vivència quotidiana. Reconegut l'adulteri, Karenin intentarà trobar una sortida. Quan Anna veu en perill la seva vida arran del naixement de la seva filla, demana de veure Karenin. Marit i amant, junts al llit, tenen en comú que tots dos simbolitzen la fallida del projecte vital d'Anna. L'un personalitza la insatisfacció d'una vida a partir de les tradicions, i l'altre la impossibilitat de mantenir permanentment encesa la flama de la passió. Amb el seu suïcidi, tots els personatges sofreixen una profunda transformació que posa al descobert una essència espiritual i una vida interior de la qual semblaven mancats en els primers compassos de l'obra.